Estant a la cambra amb son filla i mà, Ramó va sentir-ne per tot el veïnat. Era el rei Herodes amb la seva gent, que feia matar-ne tots els innocents. Marxem de seguida, Josep mon espòs, anem cap a Egipte sense tenir repòs. Deixem nostres coses i Andes també, perquè el rei Herodes diuen que ja ve. Amb la somareta tots tres ja se'n van, cercant pels seus passos camins amagats. Els àngels davallen com núvols del cel, que envolta els que fugen i així els protegeix. I quan en Herodes i la seva gent el grup va creuar-se, ningú no els veié, i amb una somera Maria i Josep portaren a Egipte el rei d'Israel. Estant a la cambra amb son filla i mat, Ramó va sentir-ne per tot